a les 6 de la vesprada tenim també la programació de cinema amb l'última pel·lícula de Disney, La Cenicienta, que serà per a públic familiar amb un preu de 3,20 euros i, com dic, és en la Casa de la Cultura a les 6 de la vesprada el 1 de maig.